Comença fent les presentacions, no sense abans doncs, agrair a les institucions organitzadores, a les persones que han embolicat això, en veritat, l'oportunitat de seure-s'hi a xerrar, de juntar-nos i insistir que els responsables d'algunes de les cases museus d'escriptors més significatives que tenim al Rodal i sobretot de fer-ho per una ocasió, un projecte, una causa, una il·lusió tan significativa, tan justa i necessària com la que crec que comença a congriar-se així a Castalla al voltant del projecte d'una casa-museu en homenatge, en honor i sobretot amb el pretext del senyor Henri Valor, que no és un mal pretext, no?, per a construir tantes activitats com suposa que al llarg de la conversa aniran escudellant-se damunt la taula. Dit això, dit el meu agraïment personal també per estar ara i així amb aquests intel·lectuals de Champions, doncs passi a presentar-los, tot i que no és necessari perquè segur que coneixeu Vicent Petarch, no?, que és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, però que està ara així, en fi, també fa tot un de l'Institut Interuniversitari i Filologia Valenciana. M'estalviaré els currículums, si us sembla bé, perquè s'han vingut a xerrar de projectes, veritat. Vicent està així en qualitat de responsable de la Fundació Carles Salvador a Benassal, que crec que és un dels referents que podria ser, jo crec que, d'indiscutible utilitat a l'hora de planificar una casa-museu així a Castalla, precisament per les dimensions del municipi. Benassal és un poble que està en els mercats i en els escenaris de la cultura, jo crec que vinculat indestriablement al nom de Carles Salvador, una mica d'una manera que jo valoraria paral·lela a com Castalla té l'oportunitat d'estar en tots els circuits europeus de la cultura de la mà del gran castellut universal que va ser el senyor Henri Valor. A la meva esquerra, Francesc Pérez Moragón, sabeu que és el director de la Casa Joan Fuster de Sueca, un altre dels grans homenots, i en fi, crec que també és un dels llocs de referència, una de les institucions de referència per al projecte que confiem comenci a caminar a partir d'aquestes jornades. I igualment vull donar la benvinguda i presentar-vos a Pepe Pallà, que és el que juga més a casa de tots els que estem ací, perquè és el director de la Casa Azorín, la Casa Museu Azorín de Monòver, i de més a més Pepe Pallà ho ha sigut tot en el món de les cases museus dels escriptors, perquè l'altre dia ho parlàvem, crec que ha sigut fundador de l'Associació Espanyola de Cases Museus d'Escriptors i tesorer, no sé si secretari, és un home de la cultura que està en totes les salses saboroses que es couen al voltant del món dels escriptors. I, en fi, és una d'aquelles personalitats de la cultura d'Alacant. També vull agrair-li efusivament el fet que vingui així a compartir no solament les experiències en la gestió de la Casa Museu d'Azorín, sinó també les idees que vulgui aportar, el suggeriment sobre com podria començar a caminar una casa museu Henri Valor així a Castalla. Els he demanat a tots tres que facin una primera intervenció expositiva d'un màxim de 8, 7, 10 minuts sobre quins són els tinglados que gestionen en cadascuna de les institucions. Si volen ja avançar alguna idea per a començar a tindre idees que puguin resultar d'utilitat en aquest projecte de futur que hauria de ser la Casa Museu Henri Valor a Castalla. Bé, jo vinc així a parlar en nom de la casa Joan Fuster. Com vostès saben, fa 25 anys que va morir, ara farà 20 anys, en farà 25 que va morir Fuster, i la seva casa, el carrer de Sant Josep de Sueca, número 10, va ser adquirida per la Generalitat Valenciana immediatament, fi, poc de temps, i hi havia una sèrie, en definitiva, hi havia la voluntat de fer una sèrie de qüestions. El senyor Fuster havia deixat en herència la seva correspondència a la Biblioteca de Catalunya i el seu arxiu literari, el seu arxiu de treball personal, etc., la seva col·lecció d'art, la seva biblioteca, en fi, tot el contingut, diríem, excepte la correspondència, tot això era per a la ciutat de Sueca, si a parer dels marmessors l'Ajuntament de Sueca tenia capacitat, diríem, tècnica per a assumir la gestió d'aquell llegat. Vull encoratjar-los a continuar en aquesta direcció, entre altres coses perquè tenen aquesta possibilitat de fer una cosa adaptada. Nosaltres, i no és una desgràcia, però en fi, és una hipoteca, ens veiem constrenyits a uns edificis molt bonics i no sé què, però que no estan...
bé, tenen les seues limitacions. Hem de gestionar un patrimoni, com dic, documental, i això, per al qual realment no tenim prou recursos, i això ens priva de fer algunes coses. Vostès estan en les millors disposicions per a començar una cosa de ex novo i de gran importància. Jo vull acabar simplement dient que, bueno, que personalment i des de la Casa Fuster ens oferim a col·laborar en això tot el que calga, i a assessorar i a parlar sempre que sigui necessari. Moltes gràcies. He dedicat molts esforços a un dels projectes que ja és una realitat, com els que vos esteu plantejant així. Per això em satisfà d'una manera especial participar també en la vostra iniciativa i encoratjar-vos fins allà on puga, perquè això ben aviat ho pugueu dur a terme. Per situar-vos en el que això que és l'aula Museu Carles Salvador, que és el que ens havien dit que havia de plantejar jo personalment, per tal de situar-vos he de recordar-vos, primera, Carles Salvador no era de Benassal, era del barri de València, del cor de València, però molt jovenet, pràcticament la primera destinació com a mestre va ser Benassal, exactament l'any 16. L'any 16 ell apareixia a Benassal, on va residir fins a l'any 34, i val a dir que en aquella etapa va ser una etapa que el va marcar tremendament. Ell ho reconeix d'una manera constant, ell sempre al·ludís, i això és curiós, que hi ha un paral·lelisme absolut amb el Valor, de la manera que Enric Valor sempre parlava del català robust. Ara mateix no tinc en ment quin és l'adjectiu que ell aplicava quan parlava del català robust que es mantenia a Castalla. El mateix deia també el Carles Salvador referent a Benassal. Per als que no ho tingueu molt clar, Benassal és una població menys de la meitat que Castalla, per exemple, en el País Valencià Profund, allà a l'angle nord-oest del país, a l'Alt Maestrat, i tot això fa que, per descomptat, la llengua també es conserve d'una manera brutalment robusta, que és com deia Enric Valor. Doncs bé, a Benassal va estar l'etapa clau de la seva vida, és on va fer la gran producció, l'obra més interessant de tota la seva vasta producció literària, és on es va casar, on va tenir els dos fills, i de fet, un cop traslladat a València, sempre que podia, tornaven a Benassal, sempre. De tota manera, va acabar morint a València, exactament, a Benimaclet. Nosaltres tenim establert, primera, l'aula museu aquell actua de cara a la societat, fonamentalment de cara als col·legis, val a dir que des de les comarques centrals, ara mateix no vos podria dir si hi ha hagut visites, però per descomptat de totes les comarques del País Valencià, les visites són sistemàtiques, són constants, d'escoles. Val a dir que això li dona tot un altre aire a la ciutat. En aquelles visites tenim disposat uns materials didàctics, així tot això que vos havia portat així teniu unes mostres. Val a dir que aquesta ja és la segona edició de la qual hem fet 10.000 exemplars. Vam fer també un vídeo sobre l'obra de Carles Salvador. Naturalment tenim una col·lecció de publicacions de Carles Salvador, de la qual així tinc ara mateix, no sé si anem per el 8 o el 9, d'una biblioteca que li hem dit Carles Salvador. Tot això hem de fer miracles per poder-ho portar a la impremta, com vos podeu imaginar, i fins i tot hem participat i participem constantment amb altres institucions. Per exemple, vam muntar amb l'Escola Valenciana i amb altres, ensenyar valencians difícils, tota una transposició que ara ja no me puc allargar més, com col·laborar, per exemple, també amb la Universitat Jaume I en una obra sobre l'edició, un treball sobre Enric Soler i Godes, etcètera, etcètera, etcètera. En fi, això és a grans trets el que pretenem, el que fem, el que estem fent, i per tant després qualsevol detallet que sigui necessari, però ja me n'he passat altres menys. Gràcies. Yo creo sinceramente que todo lo que se haga sobre Enric Valor es poco. Y lo digo desde el convencimiento de que ha sido un autor que ha dedicado su vida y su obra a lo que realmente él defendía, y que por lo tanto merece todo nuestro respeto.
Con respecto a Azorín, no he encontrado muchas cosas referentes a Henry Valor. También es cierto que no me ha dado tiempo a profundizar más. Sí que he encontrado muchísimas conexiones de los amigos de Henry Valor con respecto a Azorín, empezando por Adolf Pizcueta. Adolf Pizcueta podría tener cosas a favor o en contra del señor Azorín, pero decidió recibirnos en su casa. Fuimos a su casa, nos donó una serie de cosas, posteriormente vino a Monóvar, conoció el museo, nos donó todo lo que tenía de Azorín, excepto dos tonterías que están en la Biblioteca Valenciana. Si miráis el listado de todo lo que tiene la Biblioteca Valenciana, veréis que tiene de todos autores del 98 menos de Azorín, porque todo lo de Azorín lo donó a Monóvar, a la Casa Museo. De cualquier modo, fue el propio Azorín el que decidió, Azorín no tuvo hijos, y fue él el que decidió que todo su legado pasara a Monóvar. Y además se pusiera para la investigación, y es nuestro fuerte. Nuestro fuerte siempre ha sido la investigación, las exposiciones, el tema de las actividades en torno a Azorín y a cualquier otro autor. Hemos hecho actividades de Unamuno, de Juan Ramón, de Valle Inclán, en fin, de casi todos. Y luego también lo verdaderamente importante con respecto a Monóvar es que Azorín hizo un entramado jurídico para que, pasara lo que pasara, siempre estuviera su legado allí permanentemente en Monóvar. Lo importante de Azorín es que se están ahora incrementando el número de libros en Valencia. Y luego también lo importante es que se está traduciendo al serbio, al noruego, al japonés, al chino, al inglés, al italiano, algo que ni el propio Azorín jamás hubiera podido soñar, estoy completamente seguro. Al griego, por ejemplo, Doña Inés, pues nadie lo piensa, o La isla sin aurora Azorín, que apenas nadie la ha leído en España, pues está traducida recientemente al italiano. Entonces eso ha sido una verdadera sorpresa para todos, y lo hubiera sido, por supuesto, también para Azorín. Yo solamente lo que quiero aprovechar es para decir que esto formo parte también de ACANFE, que es la Asociación de Casas Museo y Fundaciones de Escritores. En toda España hay unas 120 y en estos momentos en ACANFE hay unas 60 inscritas. Inscritas y aquí hay de todo tipo, vamos. De gallegas, de catalanas, de andaluzas, en fin, de toda España. Y yo creo que la fundación, que la casa, la futura Casa Museo de Henry Valor, pues por supuesto debe de ir adelante y por supuesto desde ACANFE, desde la Casa Museo y desde los que estamos aquí, por supuesto estamos a vuestra entera disposición para apoyar cualquier tipo de proyecto de estos, porque creo que va en beneficio de la comarca, va en beneficio de la provincia y va en beneficio de la comunidad y por supuesto va en beneficio de Castalla. Yo creo que Castalla debe apostar fuerte por este proyecto. Hace 2 años asesoré a la Casa Museo de Gabriel Miró, a la nueva Casa Museo de Gabriel Miró, que está en Poló. El alcalde era un entusiasta del tema, tenía 500.000 problemas para poder llevar aquello a cabo y hoy en día es una realidad. Y paso la palabra. Jo crec que una cosa queda absolutament clara i és com allà on hi ha una casa museu en honor a un escriptor, doncs hi ha la vinculació d'un poble, no?, a una marca i a un circuit cultural. Monòver és el poble on hi ha la casa Sorín, ho sabem tots, no? Sueca és el poble de la ciutat de Joan Fuster, Benassal és un poble segurament el nom del qual a mi no sonaria de res si no fora perquè és el lloc de referència per a l'obra i per a la figura de Carles Salvador. Castalla per a mi és el poble del senyor Henry Valor, no? I jo crec que avui, i ara parlo en nom de la universitat, ja s'ha dit per part de totes les cases museus que hi hauria la disponibilitat o la mà estesa a col·laborar o a aportar, a crear sinergies, jo estic autoritzat avui així per a fer-ho també en nom de la Universitat d'Alacant i després ja en petit comitè ja avançaré alguna cosa que ha passat esta setmana en rectorat de la Universitat d'Alacant. Hi hauria jo crec que com que el projecte és just i necessari, hi ha la disposició per part de tot i això volem fer-ho arribar així a Castella per tirar el projecte endavant, però
Ara com ara sóc jo també, si descartem cartes, jo crec que hem d'evidenciar que és un moment zero. No? L'última volta vam estar així, el senyor alcalde ara preguntava, dic, com és que no està? No? Li dic, estava a Mallorca i tinc entès que està el regidor de Cultura, així, no? I clar, és un moment zero en què tot el que direm així no valdrà per a res si no és que es recull i es concreta després en projectes concrets. Però jo crec que és el moment més preciós, no?, de qualsevol projecte cultural, el moment en què, per dir-ho a la manera de poeta, tot està per fer i precisament per això tot és possible, tots els camins, no?, es poden dissenyar. A mi m'agradaria que, ni que sigui com un acte de dir que sí que queda damunt la taula idees concretes per a utilitzar-les o per a no, aprofitant que tenim l'oportunitat de contrastar, no?, models tan diferents i tan distints, no?, entre si mateixos, voldria demanar-los, i després ja si voleu organitzem una mica de conversa i que tot el món pugui intervenir, demanar-los en aquest camí per fer en què tot és possible, quina carta als Reis creu que es podria demanar per a un model com el de futurible, no?, com el de Castalla, amb una hipotètica casa museu en Rivalor, que té la Generalitat implicada, l'Ajuntament, i on podríem participar des de la universitat i des de tants llocs. Quins enfocaments, no? I, clar, els vostres són uns models específics en què hi ha unes famílies i hi ha uns llegats que s'han de gestionar, no? En el cas de Sueca era evident. Així, en principi, hi ha una casa a pelar, que és el número 24 del carrer Major, que vam tenir l'oportunitat de visitar l'altra volta amb l'alcalde. I, en fi, això pot ser un problema perquè no hi ha llegat o pot ser una font d'oportunitats. Quins punts forts creu que hauria de tindre, quins plantejaments, llançar idees de dir, bueno, val la pena contactar amb la família, buscar un llegat, contactar, comentàvem l'altre dia telefònicament, amb autors, quanta obra plàstica hi ha en este país al voltant d'Enric Valor, de les rondalles, del cicle de Cassana, no seria segur, en absolut difícil, demanar una donació d'una exposició permanent a la universitat, i a poc abans sabrò que faria sessió del projecte Paisatges de Valor, que per cert, en esta casa es va estrenar en l'any del centenari, no? I, en fi, no ho sé, jo crec que hi hauria una col·laboració desinteressada. Cap a quines dianes penseu que s'hauria d'apuntar, quins punts forts hauria de tindre el projecte i quins errors no convindria que els gestors responsables ja faran el que voldran naturalment, però no haurien de cometre. No? Us demanaria per això una pluja d'idees, no respecte del model que coneixeu bé, sinó si ara estiguereu en la pell d'haver d'assessorar un projecte per a Enric Valor Castalla, un edifici amb les característiques que té el número 24 del carrer Major, què aportaríeu des de l'experiència de gestors de cases museus com les actuals i quines entitats creu que haurien de ser de referència obligada per a la creació de sinergies? A mi, jo voldria, abans d'anar a dinar, parlar de com existeix un espai cultural Enric Valor que hauria de tindre un ancoratge així, com hi ha un premi Enric Valor de la Diputació d'Alacant. I ara dic una cosa que vull dir, si no després no se m'oblidarà, però un premi que no té una gala de lliurament, com sí que la té, per exemple, el Premi Azorín, a pesar que en molts anys es venen molt més llibres, el premi no és una competició això, però jo crec que hi ha una oportunitat de, si no hi ha una gala organitzada com si hi ha una gala de l'Azorín, per què no una gala a Castalla i que se li doni tot el relleu que se li ha de donar al Premi Enric Valor? Jo tinc un cabàs d'idees així que vull abocar, però no em toca a mi abocar-les, m'agradaria que ho feren els autèntics intel·lectuals amb experiència de gestió en el sector. Els directors de les cases museus o de les fundacions, Carles Salvador, Joan Fuster, Azorín, quina pluja d'idees regalarien als futurs gestors d'una casa museu en Rivalor, així a Castell? El model que recomanaria seria el que s'ha seguit, en fi, per una sèrie de circumstàncies, s'ha seguit a Sueca en la casa, en l'espai Fuster. En definitiva, hi ha una institució gestora, que és l'Ajuntament. Hi ha un local, que en aquest cas és un local que s'hauria de definir i d'estrenyar d'acord amb un projecte d'explotació de la figura, d'explotació en el sentit més noble de la paraula, de la figura de valor, pensant en les escoles, pensant en les visites culturals, pensant en tot això, i després una vinculació molt estreta en la Universitat, Alacant, la qual ja té ja ha treballat en esta direcció des de molts punts de vista. Tot això vol dir crear una estructura diríem, no massa complexa, en la qual les decisions
errònies o correctes siguin adoptades per poques persones, perquè si no tot això es complica, tot això, dir, grans fundacions que s'han de reunir una vegada a l'any en la qual participa no sé qui, després aquella institució canvia el representant o no assisteix o no sé què, tot això són complicacions enormes, i més en un cas que s'ha de dir, en aquest cas és també per fortuna senzill, el cas que es planteja a Castalla. Per tant, jo diria això, vull dir, crear un organisme de gestió molt, molt, molt simple. Els eixos han de ser l'Ajuntament i ha de ser una representació de la Universitat d'Alacant, en el cas de València és la càtedra Fuster, però sigui el que sigui, basar-se primer que res en rebre l'Ajuntament la donació de la casa per part de la Generalitat Valenciana. Crec que aquest és un procediment que encara no s'ha acabat de complir, si no estic encertat descarto això, i després començar tot el que s'hagi de fer, les obres, diríem, d'aquest edifici, ja pensant en un projecte didàctic, cultural, tot el que vulguem dir. Paral·lelament això, jo ja li ho havia dit al professor Borja, li havia dit, jo crec que és una manera d'aprofitar. Jo pensava, a veure, si em trobaran en aquesta situació, què faria? Veure què puc replegar. Pensava, bueno, a veure, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua va fer una exposició sobre valor. Pot haver materials que estaran emmagatzemats i fàcilment, jo parlo des de l'experiència que ha vostè, nosaltres hem col·laborat en exposicions i després hem dit, bueno, les fotografies ampliades, no sé què, que ja no les voleu, donem-nos-les, no? O per exemple, el de la col·lecció d'art, donació d'artistes com a contribució al fons de la casa, i jo se m'ocorria, jo que sé, doncs, totes les editorials que hagin treballat, que han treballat sobre valor. No hi ha els exemplars, sinó jo que sé, poden haver originals de cobertes, per exemple. Jo Tàndem va fer moltes, va fer edicions molt d'això. Tot això poden ser, jo diria, pensant en projectes relativament senzills, ja que el públic, en bona part, ja hem dit, serà escolar, tot això, i molt visuals i molt accessibles. Després hi haurà la part d'investigació, tot això, diria més la part ja en la qual participa o intervé sobretot la universitat, però jo crec que això seria una bona manera de començar. L'inici de la Fundació Carles Salvador divergís un poquet del punt de partida de la que ens estem plantejant. Això és important tindre-ho en compte, vaja, només per al que després es pugui aprofitar. Així es tracta, i evidentment això és interessantíssim, de recuperar o de rellançar la imatge que Castalla és Henri Valor, que el Castalla és la vila d'Henri Valor. Què disposem al respecte? Tal com fa l'efecte que interprete, així no teniu, ja no queda del el seu llegat personal, propi familiar, sembla ser que així que no hi ha res o quasi res, fora de la casa. És importantíssim de la casa, naturalment. La primera cosa que s'ha de fer és aclarir en quines condicions legals està la casa, clar, i és a partir d'ací quan es munta. La Fundació Carles Salvador, com he dit, es partia d'una altra cosa, es partia d'un llegat ric, no sé si riquíssim, en qualsevol cas continua enriquint-se. Per exemple, fa un parell d'anys, tot un fons importantíssim del Ratpenat, dels cursos justament arran del qual vam muntar aquella exposició i vam fer el catàleg, d'Enric Matalí, tota la documentació que Enric Matalí, un gran ajudant de Carles Salvador en els cursos famosos del Ratpenat, no? Des de l'any 49 fins a l'any 76-77, va enriquint-se, com ara mateix acabem de recuperar també un altre manuscrit emblemàtic, que és a la Vida Nova, l'espècie d'autobiografia de Carles Salvador. Vull dir que partíem d'un llegat ric que a més va enriquint-se. Així sembla que això no ho tenim. Per altra banda, la casa de Carles Salvador, no la casa Pai de l'Allà ni de Bontros, però vaja, la casa darrere en la qual ells tenien i tot, està allà en stand-by, a veure què fem d'ell. És dels seus hereus, naturalment, quan la fem. Però per ara, per fortuna, la casa aquella no hem necessitat recórrer als serveis que es poguera prestar. Per què? I així ve l'altra xicoteta d'indiferència. Nosaltres disposem d'un antic hospital, un hospital gòtic, un edifici gòtic, no, tampoc espereu res, l'Hospital de la Mola, de Benassal,
que l'havia fet uns poques anys, que l'havia restaurat tot la Diputació, però ningú no sabia què fer-ne. I aleshores l'Ajuntament la prestar, és l'aportació de l'Ajuntament a la Fundació Cala Salvador. Bé, això són les diferències que hi ha d'una a l'altra. Pel que respecta als mecanismes de funcionament, jo entenc que cal, que és important que constituir una fundació. No sé si serà a Sueca, amb la responsabilitat de l'Ajuntament és prou, podria, no és que sigui imprescindible, si, però segurament Sueca hi ha d'una altra dimensió, una ciutat amb una altra dimensió, per descomptat de la de Benassal i en bona part també de la de Castalla, i per tant deixar-ho només en mans de l'Ajuntament, després tot el control, el seguiment, la dinàmica didàctica, que és la que ens interessa, no solament la de dipositària, allò no ha de ser una casa allà més o menys morta, sinó que rellança les activitats, la projecció cultural de cara al país d'Enric Valor en el vostre cas, jo no és que, clar que ho pot fer l'Ajuntament, sense cap dubte, però crec que tenim sobretot la universitat a la vora i tant, doncs en eixa fundació seria molt, el que jo entenc una fundació, fora important de constituir una fundació amb eixes si s'afegia, que jo també ho entenc pel que representa moral, perquè els drets que puguen tindre la família d'Enric Valor, doncs estaríem parlant també d'uns perns d'una estructura organitzativa més o menys com la de Carles Salvador. Segurament jo plantejo això perquè, clar, és una experiència que ens va fantàsticament bé, que fins ara ens ha servit moltíssim, etcètera, etcètera. I a partir d'ací ja no s'ha de complicar més, això també estic d'acord, però cal tenir en compte que aquesta societat, per fortuna, disposa d'una altra xarxa cívica interessantíssima. La primera cosa que ens ve al cap, per descomptat, és l'Escola Valenciana, que no cal dir com és al respecte. La Fundació Cala Salvador, l'Aula Museu Cala Salvador, és la seu oficial de Maestratiu, que és una de les entitats constituents d'Escola Valenciana. Allà, la Fundació Cala Salvador és la seu oficial del PONT, que és una altra entitat que aglutina tots els escriptors en català de totes les comarques del nord del País Valencià. Vol dir que no els ho hem demanat nosaltres a ells, són aquelles entitats les que han vingut perquè veuen que allò té una altra dinàmica i, per tant, en aquest sentit, la seva projecció per a aquelles comarques està garantida, és automàtica. No dic que aquelles entitats, com les que acaba d'esmentar, han de formar part d'aquella hipotètica fundació, no, perquè aleshores sí que ja entraríem en l'assemblearisme, que no és operatiu, entenc. Però segurament partir d'aquesta organització mínima, que a més li dona una estabilitat, una legalitat, i a partir d'ací ve l'altre tema importantíssim, decisiu, del suport econòmic, que si voleu també podríem parlar. Bueno, evidentemente queda mucho por hacer, pero yo creo que los retos están para eso, para cogerlos, abordarlos y llevarlos adelante. Yo creo que por supuesto hay que hacer un proyecto museístico de la Casa Museo, hay que aprobarlo, hay que señalizarlo, hay que buscar el mobiliario, hay que buscar lo que fuere, y todo eso tiene que ser a base de una concienciación total y absoluta del Ayuntamiento de Castalla y, por supuesto, de implicar a la familia, de implicar a todas aquellas personas e instituciones que han tenido algo que ver con el señor Valor. También, por supuesto, hay que buscar nuevos apoyos económicos, como puede ser proyectos en común, es decir, no necesariamente tiene que ser que la gente aporte dinero a la casa a ciegas, ¿no? Eso puede ser proyectos comunes o entrar en un congreso internacional que se haga aquí sobre Enric Valor, donde distintas instituciones ponen dinero, que es lo que nosotros hacemos. Es decir, no creáis que todo lo que hacemos de Azorín lo asume el museo, ni mucho menos. También es cierto que la Casa Museo de Azorín tuvimos la previsión de que en 1989 compramos los derechos de autor e imagen de Azorín a la familia, precisamente para evitarnos líos de cara a un futuro. Y nos ha dado muy buen rendimiento porque todo lo que se edita en torno a Azorín revierte en la parte proporcional en la Casa Museo. También, por supuesto, hay que crear el caldo de cultivo apropiado aquí en Castalla, bien sea mediante concursos de pintura, de narrativa, de artes plásticas,
de lo que fuere en torno a Trivalor, porque hay que concienciar a la gente de aquí, y eso es una labor, por supuesto, también con los profesores. Y también me gustaría, al margen de la Universidad de Alicante, que por supuesto es fundamental, es un pilar fundamental, me gustaría también votar también por el CEFIRE, por el CEFIRE de Alcoy, por el CEFIRE de Delta. ¿Por qué? Porque Delta Petrel me refiero. ¿Por qué? Porque es fundamental su labor a la hora de que un grupo de profesores ponga en marcha una web quest, pongan una web a favor. ¿Por qué? Porque ellos tienen la capacidad didáctica de que aquí, por ejemplo, hicimos con nuestro Azorín, y yo me siento muy orgulloso de haber trabajado con los cefires, el cine que vio Azorín, y el otro es Azorín y el 98. Pues el cine que vio Azorín, por un lado, explica el cine de la época de Azorín, que no solamente Azorín, es Valle, es Pío Barojas, toda la generación, y luego acaban los alumnos haciendo con el profesor un guión de cine a su modo y a su manera, que no necesariamente tiene que ser sobre Azorín. O bien, lo de Azorín y el 98 es cómo era la generación en aquel momento, cuál era la situación de España en aquel momento y cuál es la actual, es un paralelismo. Todo eso juega siempre con el profesor, y este tipo de cosas son como cuestionarios que te llevan a trabajar en equipo con los profesores. Yo creo que ese caldo de cultivo es fundamental. Y en fin, y volviendo al tema de... Y sobre todo poner en valor, a la redundancia, en el sentido de que la red de museos de escritores, donde por ejemplo está Joan Maragall. ¿Por qué? No porque Joan Maragall vaya a tener los mismos investigadores que pueda tener, yo que sé, Menéndez Pelayo, no, sino porque todos unidos, aparte de las ayudas que cada autonomía nos pueda favorecer, pedimos ayudas al Ministerio de Cultura, pedimos ayudas a otros organismos que nos permiten, o hacemos proyectos de cara a Europa, donde tienes que contar con dos casas museo de aquí, más una casa museo o una universidad francesa o italiana o de Inglaterra, que te permite entrar en los fondos europeos, lo cual te permite como un valor añadido a la hora de conseguir las cosas. También es verdad que quien estudia la época de Joan Maragall está estudiando la época del 98, con lo cual investigadores que vienen aquí, investigadores que luego pasan a Monóvar o viceversa, o a la casa museo de Unamuno o donde fuere, ¿no? Os lo vengo a decir porque todo este tipo de cosas lo que hace es apoyarnos. No es lo mismo que pida una casa museo por un lado, porque por ejemplo hay un tema ya curiosísimo: Valle Inclán tiene dos casas museo, una en Villa García de Arousa y otra en la Puebla del Caramiñal. El señor Unamuno tiene dos casas museo, una en Salamanca y una en Fuerteventura. Juan Ramón Jiménez tiene la casa natal más la casa museo en sí, etcétera. Lo vengo a decir porque si cada uno de ellos pide, es más fácil pedir en conjunto, porque beneficia a todos, porque se hace un vídeo en común, porque se hace una guía de ruta, un libro de rutas culturales o literarias en común, y todo eso favorece a todos. Y creo que es una manera de caminar. Pero, por supuesto, el tema económico es decisivo, y coincido plenamente en que tiene que ser un grupo pequeño, selecto, con experiencia, que luego está respaldado por otros ayuntamientos, por la fundación o por lo que fuera. Bé, jo volia fer un comentari al que ha dit Vicent. Jo no sóc jurista, però el terme fundació s'ha utilitzat per a moltes coses que no són fundacions. Una fundació ha de partir d'un llegat econòmic, entre altres coses, el cas, i que es puga valorar. Vull dir que és una persona que jo deixe tants diners o una col·lecció d'art que se pot avaluar en tants diners per a fer tal cosa. En el cas que estem parlant d'Enric Valor, per desgràcia, tot això no existís. Existís un edifici que en definitiva és de la Generalitat i estarà de mans de l'Ajuntament, però no hi ha cap llegat que tu puguis dir no hi ha res econòmic com a base d'això. Per tant, això queda invalidat. Jo crec que la fórmula, he entès molt bé el que volia dir Vicent, però el que passa és que el terme fundació jo crec que ni jurídicament ni terminològicament és adequat. Jo crec que s'ha de constituir un museu que entri en la xarxa de museus de la Generalitat, com a principi, perquè això pot donar recursos,
En un patronat en el qual que estarà representada la Universitat d'Alacant, estarà representat totes les institucions que se puguen d'això, la família i tal, reduït per un patronat. Això no, vull dir que no, ja no és la mateixa d'això. Precisament jo crec que, i abans de les respostes, jo sí que com a moderador, jo crec que aquesta aventura serà precisament per la transversalitat i per la necessitat que tenim d'entendre que el patrimoni de les paraules no és ni de rojos, ni de blaus, ni de grocs, ni de carabasses. Més encara, i ara sí que, no sé, ara... Una cosa que no hem dit i que és bonica de saber és que a Benassal crec que està governant el Partit Popular, no? Això no tocava, però... Trobe que a Sueca ara és Compromís, quin hi ha? Monover és el Partit Socialista, no? No ho havíem desplegat això, no? Hi ha hagut governs de totes classes, de la Casa Fuster ara, en fi, hi ha qui ho pot contestar, però hi ha una intrahistòria que és curiosa de saber. La Casa Fuster em corregirà si és així, però és a partir d'un acord transversal entre diferents partits polítics que la Generalitat, governada pel PP, solta tots els diners necessaris per una infraestructura important que hi havia allà. Però de tota manera, en fi, a mi m'agradaria que s'entenguera que les pàtries de les paraules van més enllà, no?, de les tendenciositats. I vull recordar, s'ha al·ludit també la Diputació d'Alacant, és la que dota el Premi Literari Ara com Ara, millor dotat de tot el circuit contemporani de la literatura en català del País Valencià, que és precisament el Premi Enric Valor, i que l'Institut Alacantí de Cultura, Juan Gilalbert, ha dinamitzat en col·laboració precisament així, no? En una altra cosa és algun enganxó que tenim pendent que després comentarem, no? Però vaja, hem apostat per batejar tota la sinergia, no?, que es creen entre tots els centres d'estudis locals i comarcals, batejar això com l'Espai Cultural Enric Valor, perquè us dic una altra cosa. No sé si tenim un nom, és a dir, una figura, una obra tan potent. Al sud s'ha parlat de la... És que clar, l'Escola de Comerç era l'escola on va estudiar el senyor Enric Valor. És que ara, en fi, és que la Universitat d'Alacant, si té un nom d'un estudiant històric, perquè clar, la universitat és relativament jove, és segurament el d'Enric Valor. I jo ara diré una... per provocar i per encendre una mica també, que la Universitat de València tingui una càtedra Joan Fuster i que la Universitat d'Alacant no tingui una càtedra Enric Valor, que pugui ser la que dialogui amb l'Ajuntament de Castella, posen per cas, per a tirar endavant un projecte com el que avui s'està insinuant, això entenc jo que era una deficiència, no, una vergonya. Ho dic jo com a... estic així, qualitat Universitat d'Alacant. La vergonya l'hem de resoldre, val? Jo crec que ho hem de fer transversalment i amb totes les forces polítiques, perquè la cultura, insistís, que és un patrimoni que ha de ser transversal. Si no, no eixirem de pobres. No sé si em tocava a mi donar resposta a això ara, però jo ho necessitava. Passa la paraula, perquè hi ha preguntes també concretes als membres de la mesa. Sí,